La jornada de hoy se llama Wild Med. Está dirigida pues a todos los amantes de los primeros auxilios, de la medicina y del rescate en montaña, y en esta ocasión, que ya es la tercera que realizamos, consiste en ver qué éxitos ha habido dentro del rescate y la medicina de montaña y utilizarlos para mejorar aún más esas posibilidades y esa asistencia médica en esos lugares. Es muy frecuente de que intentemos siempre mejorar las cosas que hacemos mal, pero también hay que sacar pecho de las cosas que hacemos bien. Y ese es un poco el objetivo de estas jornadas, el aprovechar estos éxitos de la medicina de montaña para ver cómo podemos potenciar esos éxitos y esos beneficios. Y claro, no deja de ser unas jornadas que a la vez de científicas son también lúdicas, y de ahí que la estación de Masella pues pone todo su empeño en podernos acoger y utilizar sus instalaciones por este motivo. ¿Estás diciendo por nada? Ya, yo también hago... ¿Qué posaries l'avió? Va néixer accidentalment. Fa prop de 30 anys hi havia companys que treballaven amb el rescat en muntanya, en el GRAE, que es trobaven que tenien que atendre malalts i que es trobaven incòmodes amb com fer-ho i necessitaven més formació sanitària. I per altra banda hi havia metges de capçalera, concretament el de Bellver, el de Martinet, que deien molts cops ens diuen que anem ajudant a l'accidentat aquest a la muntanya i ens caiem per tot arreu. Jo m'havia fet una especialitat a Toulouse, a la primera promoció de medicina de muntanya, havia treballat al rescat a França, i em van dir, escolta, per què no ens muntes una formació? I la vam muntar, que ens pensàvem que només seria per ells. La secretària de l'hospital diu, escolta, se n'han apuntat 50, cap dels teus amics ha entrat. Dic, ostres, això va ser un octubre, fa prop de 30 anys. En vam fer un altre per ells i encara hi havia llista d'espera. I vulguis que no, vam començar a fer cursos. Després vam fer-los ja adequats per donar-los un paper que els servís per tot el món, adequats a la Comissió Internacional de Socors Alpins, i va començar que fèiem només el diploma de medicina de muntanya i la seva especialitat en rescat, els sanitaris. I a partir d'aquí hem anat fent formacions lligades amb tot això, perquè som un equip que és molt gran i de molts països. I realment la gràcia és aquesta, que tothom té la seva part, tothom fa la seva cosa i és el treball amb equip. O sigui, no sóc jo, és l'equip que hem pogut fer això. Honorar?